La prohibició del pas de camions per la Nacional 340 a partir de Torredembarra en direcció a Barcelona l'1 de juliol de l'any passat va provocar la col·locació d'aquests blocs de formigó a la rotonda d'accés al peatge per evitar el col·lapse a la carretera i eliminar l'obligació de cedir el pas a la rotonda. Ara, gairebé un any després, els veïns dels pobles del Baix Gaià i de la urbanització altafullanca de Brises del Mar denuncien que la mesura és inútil i que els porta més complicacions que avantatges. Pues mira, tenemos que bajar de Brises, tenemos que ir a la segunda redonda que hay, bueno, dar toda la vuelta, volver otra vez para arriba, unos 2,5 kilómetros más los que tienes que ir a Altafulla, unos 5 o 6 kilómetros más. Per això han decidit actuar i aquest divendres de 6 a 8 del vespre tallaran la rotonda d'accés a l'autopista en una manifestació que es repetirà els dies 14 i 21 de juny. Demanen mesures urgents. Creo que es tan sencillo como hacer gratis la autopista para los camiones de Vendrell a Tarragona. Creo que es lo más sencillo y lo mejor. ¿Qué cuesta un dinero? Bueno, también nos cuesta a los vecinos hacer todo el recorrido y que nunca haya una víctima mortal de los vecinos de aquí, como ya ha habido dos víctimas mortales. Porque claro, esta redonda se abrió sin señalización ninguna y a consecuencia de los accidentes se ha ido señalizando. Els veïns creuen que hi ha maneres d'evitar les constants entrades i sortides de camions al peatge de Torredembarra i poder reobrir la rotonda. Ara estan pendents de la constitució dels nous ajuntaments per veure quina postura agafen sobre aquest problema.